De pirata, mira, m'han enganxat per disfressar-me, no em disfresso mai, avui, aquest any sí. M'he disfressat de paiàs i també m'he pintat la cara. Vaig de gala d'Asterix i Obelix de gala. De crisis! De pallassos en crisi, no? Sí, dels pallassos en crisi. De tintar la roba perquè no trobàvem roba de color blau i a les alçades que ens hem posat a buscar. Sí, bueno, són samarretes normals i llavors el peto l'hem fet nosaltres, cosint i ja està. Y las gorras también, son gorras normales, forradas en tela. Pues la crisis no da para comprar los nuevos, ¿no? Entonces los hemos hecho nosotros ahí como sea. Jo no vaig disfressat, jo sóc així. I em dic Panoramis i hem vingut a trobar unes herbes. Mon germà tenia el joc a casa y vam dir, va, pues demani Luigi. I vam decidir aquesta disfressa pels dos. El año pasado ya estuvo de León, iba disfrazado de León, y este año va de Spiderman. ¿Eh?